Bé, doncs amb aquest modificatiu crec que queda justificada una altra vegada que aquesta pujada d'impostos tant d'IBI com d'ICIO no era necessària i això ho demostra aquesta incorporació per part del romanent. Per tant, tornem a repetir i no ens en cansarem que pujar els impostos d'aquella manera desmesurada per part del govern amb el suport de Junts i Comuns no era necessari. Per altra banda, sabem que en aquest modificatiu de crèdit hi ha subvencions nominatives, sabem que en alguns casos hi ha raons perquè així siguin, però saben que és una manera de treballar que no ens agrada i que per tant que creiem que a més fomenta el clientelisme i és millor la concurrència competitiva i pública per generar una igualtat d'oportunitats i per tant instem que en aquells casos que no sigui necessari seguim treballant d'aquesta manera. També ens preocupa el fet que s'aparca el projecte del gimnàs de Sant Pere i Sant Pau, quan ja hi ha el projecte actualitzat per destinar els diners a expropiacions. Quan va haver-hi la famosa operació Rasclet ja vam avisar que això ens passaria. Per tant, veiem una certa improvisació i falta de planificació. I ara em diran que els diners no els hem tret, que han deixat la inversió del nou gimnàs lligada a la venda de patrimoni. Doncs un costum que comencem a agafar, que no ens agraden i que segurament per nostàlgia em recorda una mica els millors anys del govern de Ballesteros quan la quantitat d'inversions estaven lligades a la venda de patrimoni i per sorpresa això no acabava passant mai. Els 500.000 sobrants de l'IMS no els destinem a habitatge social. És el segon cop que els avisem que després de l'últim ple que traguessin aquells diners, famosos 270.000 euros aproximadament per la compra o rehabilitació d'habitatge d'ús social, doncs creiem que i saben que és una necessitat, que és un greu problema que hem d'anar solucionant amb ganes. Ens consta, després d'una reunió que vam dur a terme ahir, que s'estan fent passes, però que cal ser contundents, que això no és una operació d'un any i que això cal fer-ho amb contundència. I també, tot i que agraïm moltíssim la disposició de la consellera Mascaró, que ens ha donat les explicacions necessàries i que sempre que tenim dubtes ens atén, creiem que no és manera tampoc afegint totes aquestes esmenes a última hora i per tant també creiem que potser haver negociat on destinar els diners que s'incorporen del romanent amb els qui vam donar suport també a l'aprovació d'aquests pressupostos hagués pogut potser canviar la votació d'aquest modificatiu. Gràcies.